jardí Sos de la Mar està localitzat en un lloc privilegiat de la ciutat de Dénia, on localitzem els llocs més emblemàtics d'aquesta ciutat, com són el Montgó, el Castell de Dénia i la Mar Mediterrània. Conta'm què voleu fer així. Així volem fer el projecte Jardí Cultural i Sostenible. Tenim uns 2.000 metres quadrats i, seguint un viatge per la història de la zona enjardinada, estudiarem, indagarem com vivien i com viuen els deniers i les denieres a la partida de les Sos de la Mar. Podríem fer un projecte d'un pati en el qual integrar tot aquest espai que ara mateix està prou perdut per a convertir-lo en una aula, fer tot un repàs a la història i als ecosistemes que s'han succeït en aquest lloc des de fa 2.000 anys. Com serà la cultura al jardí? Farem poesia i música! Mire, és de parres i llimeres, tot de sols vius i terrasses obertes, d'origen clar i d'hores de cristall, com acabat de sortir de la mar, amb el brusc pic condecorat de signes. Farem teatre! Del meu país. Quina és aquesta zona? Aquí, en la zona A, on plantarem arbres i farem molta l'ombra. Dis-me ara, Nicole. En la zona B posarem bancs per a seure. Allí esmorzarem, conversarem i descansarem. Què fareu en la zona C? En la zona C organitzarem les plantes de forma històrica. Dis-me, John. La zona D és la zona de reproducció i zona experimental de plantes amb música. En la zona E plantarem les plantes que limitaran al jardí en les pistes d'esport. Què fareu amb els palets? Reciclarem els palets, tratarem la fusta dels palets i posarem el nom de les plantes. Plantarem plantes autòctones organitzades per la història. A la zona 1, la dels primers humans. Carrasques i margallots. Llentiscles i espígols. A la zona 2, el neolític. Blat, faves, cigrons i llentilles. A la zona 3, l'edat antiga, fenicis i romans. Olivera i vinya. A la zona 4, a l'Àndalus. Llima, bambú, codonyer i safrà. A la zona 5, la Dénia valenciana. Garrofera, ametler i moreres. A la zona 6, de l'Amèrica. Carabasses i piteres. A la zona 7, la Pansa i el Riurau. Moscaters, flors i falagueres. Quin és el producte final? Volem Un jardí cultural, històric, teatralitzat, Sostenible. inclusiu, turístic, atractiu, ambiciós i poètic. Serà un jardí sostenible, de portes obertes a altres centres i també al públic.